Esta moció és la continuació de les iniciatives que des de l'equip de govern s'estan llançant per lluitar contra la xacra del masclisme en qualsevol forma, perquè el masclisme és per ell mateix una manifestació violenta contra les dones. Cal lluitar contra totes aquestes manifestacions, com ara l'assetjament verbal o físic contra una dona o la invasió del seu espai personal, perquè així també s'incideix en l'empoderament de les dones i del seu entorn. Xàtiva està demostrant que es pot treballar per construir una ciutat paritària i sense masclisme ni violència, però encara manca la voluntat de l'Estat. Esta setmana s'ha acordat el document per al reclamat Pacte d'Estat contra la violència masclista. Per a nosaltres és un primer pas perquè s'ha aconseguit arrencar un compromís econòmic del govern, però considerem que es queda només en la superfície, en molts aspectes. Com ha manifestat la nostra diputada al Congrés, Marta Sorlí, és un pacte que aconsegueix un suficient però no arriba al notable. N'hi ha punts molt importants que no s'han reflexit en aquest pacte i que cal recordar, com és una llei marc per definir les violències masclistes, equiparar les indemnitzacions a les víctimes de violències masclistes a les víctimes de terrorisme, considerar la prostitució com a tipologia de violència masclista, una llei educativa amb valors de feminisme i la inclusió de les associacions feministes al seguiment del pacte, entre altres moltes qüestions. L'objectiu de compromís era almenys que el pacte reconeguera la necessitat de dotar de recursos econòmics als territoris i municipis perquè puguen seguir treballant en l'erradicació de totes les violències masclistes. Això s'ha fet amb l'aportació de 1.000 milions d'euros, però aquesta quantitat encara resulta insuficient. A Xàtiva creiem que estem en el bon camí i que cal seguir desenvolupant iniciatives com la campanya XTV no és no, la qual en totes les seues edicions ha tingut una acollida i uns resultats molt positius.